ser tu, vaig ser jo, o potser va ser el lloc. Érem tots i ara si sols quedem jo. Vam néixer a una llar perduda per el món. Me presento a les primàries de Compromís perquè porto molt de temps treballant en moviments socials, treballant en plataformes cíviques, en intervenció comunitària, i això m'ha fet constatar que la realitat és molt dramàtica. La realitat que estan patint els immigrants, que pateixen els joves, les famílies humils, és molt difícil. Tota aquesta tasca que hem fet les plataformes cíviques i els moviments socials ha de veure's acompanyat per una transformació també en les institucions. Aquesta realitat ha de plegar a les institucions que treballen realment per la ciutadania. A poc ens separarem de majors, però el temps no el podran arrebatar. Me presento a les Corts Valencianes perquè és en les Corts Valencianes on se decideixen els temes més fonamentals de la part social. Se decideixen els temes d'educació, els temes de sanitat, els temes de serveis socials, que són, al final, en definitiva, són els pilars fonamentals de la nostra autonomia del benestar, que hem vist com en els últims anys ha estat desmantellada. Amb espases de fusta i cotxes de cartró, somiàvem no acabar. Va ser